A pocs dies de finalitzar l'any, el Teatre Fortuny ja té programació pel primer semestre del 2021. L'Orquestra Simfònica del Gran Teatre Liceu, la SU o els Buhos trepitjaran l'escenari del Teatre Reusenc en una programació diversificada i encaminada a ser atractiva per un gran ventall de públic. En total, 24 espectacles diferents que potencien el talent de la zona i, sobretot, apropar-se al públic familiar. Avui també ens pertoca seguir treballant amb allò que ja fa uns anys vam iniciar, que són les propostes familiars, allò que obliga, creiem que és necessari la pedagogia de que els pares, els avis, portin la canalla, els seus fills, les seves filles, al teatre. D'aquesta manera es vol continuar reivindicant que la cultura és segura i per això s'han reduït els aforaments i l'inici de les funcions passa a ser a 8:45 en lloc de les 9 del vespre. Volem continuar parlant de cultura segura, volem continuar a fer-ho amb la boca molt gran i, per tant, doncs, adequem els aforaments, adequem els espais a les necessitats sanitàries i de seguretat i, per tant, la cultura, dèiem, no s'atura, continua i de manera segura. Els espectacles programats per al nou semestre es reparteixen entre les diferents arts escèniques, teatre, música, dansa i òpera, tot i que en aquesta ocasió es reforça una extensa i variada proposta dirigida a un públic de totes les edats que es podrà gaudir entre el febrer i el maig del 2021.